Nosaltres, el govern, amb aquests pressupostos, és cert, no li estem donant un xec en blanc. Però sí que li estem proposant escriure conjuntament la llibreta dels propers anys d'aquest país, perquè entenem que aquests són moments extraordinaris i per tant, cada part de tots requereixen també actituds extraordinàries que traspassin la lògica normal entre govern i oposició, que necessàriament, si no tenim un model de país igual, doncs no tindrem polítiques iguals, però en aquests moments d'extrema dificultat és necessari deixar moltes coses a banda i intentar posar-nos tots per responsabilitzar-nos de les conseqüències que aquesta crisi està tenint sobre els catalans i les catalanes. Nosaltres, per tant, el que els vam dir és, molt bé, en aquests pressupostos no ens hi sumarem, però sí que els volem acordar. Ara, acordar vol dir acordar, vol dir que cedim tots, que cedeixin ells i que cedim nosaltres. Vol dir treballar conjuntament. I clarament, jo crec que és evident per tots vosaltres, el govern va utilitzar i va exercir, com és legítim i necessari que ho faci, el seu dret a decidir, i va decidir que aquests pressupostos els volia tirar endavant amb el Partit Popular de Catalunya. Jo crec que això és obvi, posa moltíssimes contradiccions sobre la taula, perquè no té aparentment molt sentit que el conseller Mascolell, per posar un exemple molt concret, escrigui un article al New York Times alertant de la recentralització i pacti i voti sí al partit que a la pràctica, jo no sé si avui els diaris sortia una mica extractes de la ponència política del Partit Popular, no? Que deien, em sembla, no sé si la frase literal era tenemos que recuperar el orgullo de la nación española. Doncs jo crec que aquesta frase ja descriu bastant bé quin tipus de política vol seguir el Partit Popular en termes nacionals espanyols.